Avui paraules corresponents a alguns objectes. Vols practicar vocabulari? Repeteix amb mi. Som-hi. Cullera. Cullera. Forquilla. Forquilla. Ganivet. Ganivet. Copa de vi. Copa de vi. Copa de cava. Copa de cava o copa de xampany. Got. Got. Got de xarrup. També got de didal. Plat fons. Plat fons. Plat pla. Plat pla. Plat de postres. Plat de postres. Setrill. Setrill. Per amanir amb oli d'oliva. Tovalló. Tovalló per netejar-se la boca.